Miquel Navarro estudia a l'Escola de Belles Arts de Sant Carles. En 1964 es pot dir que eres pintor, però a partir de 1972 decidixes dedicar-te quasi exclusivament a l'escultura, que és per el que coneguem a Miquel Navarro, escultor. En 1986 el donen el Premi Nacional de Belles Arts i en 1987 el donen el Premi Alfons Roig de la Diputació de València. Però segur que al llarg de la teua trajectòria artística tens molts més premis, com este recent, no?, de la UNESCO. Sí, este és l'últim, no?, que ara justament me'n vaig a París perquè faig entrega de la donació. Bueno, jo dono una escultura per a la col·lecció permanent de la UNESCO, que estarà sempre a París. I és una ciutat de ferro, que de ferro massís pràcticament, i es titula Ciutat Vigia, no? I per a mi és un honor, vull dir, estar acompanyat per la gent que, per exemple, a nivell espanyol està Picasso, Miró, Tàpies, Chillida i ara som jo. Per tant, estic content. A Miquel no le hace ninguna falta de conocimiento, que ya lo tiene, pero quizá a Valencia y a España sí. Y eso es lo que él facilita, ¿no? Que añadamos una pieza, que en este caso es de un autor valenciano, que incrementa nuestro potencial cultural en la colección de uso. Para el alcalde Carlos Fernández Bielsa, Miquel es, además de un amigo y un genio, un artista muy generoso, que lo ha demostrado con la donación de esta obra que llevará a la UNESCO los valores de ciudad, de cultura y de defensa del arte que se ponen de manifiesto en Mislata. No solamente es un orgullo contar con Miquel y que al final tenga obras repartidas por todo el mundo y que siga viviendo en Mislata y que siga defendiendo Mislata y que sea tan generoso con Mislata, sino que también es un orgullo pues poder tener una obra de un artista de Mislata internacional pues que sea patrimonio de la humanidad y que esté en la UNESCO. Para nosotros, lógicamente, es un orgullo, una satisfacción y creo que es un agradecimiento general de toda Mislata, porque vamos a pasar a formar parte, aunque sea en una frase, pues a formar parte también de la UNESCO y a formar parte del patrimonio del organismo, ¿no? Y bueno, pues que... En su propio taller y junto a la escultura que lleva por título Ciudad Vigía, el propio Miquel Navarro manifestó que es un privilegio que la UNESCO cuente con una de sus obras, porque así llegará a más gente y trascenderá a más gente. Esta escultura Ciudad Vigía representa la ciudad que mira, la observación de la propia humanidad. Digamos, la lectura o la mirada de una obra, según quien, la propia, claro. Y yo ya dejo de ser, como ha dicho él antes, yo ya dejo de ser el propietario de esa obra. Entonces, por ejemplo, en Valencia hay una escultura que se llama La Pantera Rosa, y yo no hice La Pantera Rosa, pero como le llamaron La Pantera Rosa, la hicieron propia. Sí. Y qué mejor que una obra la haga propia. Sí. Y más, digamos, la gente, digamos, de a pie. Sí, es la que le pone nombre, por tanto, claro, es la que la padrina, la que le pone la que nombre. La padrina. Ciudad Vigía es una escultura de 150 kilos aproximadamente y un metro de altura, una pieza en acero corten que además puede ser albergada tanto en interior como en exterior, realizada por el artista en 2006. Ciudad Vigía. No hay globalización de la paz, nosotros tenemos como misión globalizar la paz, no hay globalización de la paz posible sin una ciudad, sin una ciudad que vigile los derechos humanos, la cultura, la educación y que lo haga a través del arte. Y por tanto podríamos haber elegido otra obra, como si estuviéramos eligiendo, de gran tamaño, de otro tamaño, pero elegimos esta porque esto es la UNESCO en 150 kilos de solidez de hierro. Próximamente, en el mes de septiembre, se realizará el acto oficial de entrega de la obra a la UNESCO. Content. Ara en seguida parlarem de les ciutats, que també sí. Va estar representat
Però situem-nos a principis dels 70, en eixe 72, en el que decidixes dedicar-te a l'escultura, a la tridimensionalitat. Quina és l'obra i com era aquella obra primeriza? Pues era una obra on jo ja, diguem, me definia i donava a entendre què era allò que m'havia, vull dir, impressionat o m'havia, diguem, obsessionat. Aleshores, una de les obres que faig jo, que rememora un poquet aquest moment, és una espècie de volcà-ximenea, tot combinat, la ximenea és de refractari, però la muntanya que l'envolta és de sorra, no? I tenia una resistència en l'interior i jo, per un foret que havia fet, li tirava per ahí incienso per a que fera fum, no per el perfum, eh? És que no trobava un altre producte més adequat per a que fera fum. I això seria una de les obres més significatives. Eixa és possiblement l'obra que vas exposar també a la Galeria Fernando Vijande a Madrid, no? No, eixa la vaig exposar a Mèxic. Eixa la vaig exposar a la Galeria Bali 30. Sí, de València. I també la vaig exposar a Granollers en un com diríem, una bienal de l'escultura jove, més o menys. I en 1972, paral·lelament al volcà, projectes una instal·lació per a font pública que reproduiràs 10 anys, esta vegada sí, al catàleg, a l'exposició de Fernando Vijande a Madrid, que era un gegant falos, que desafia amb una perspectiva i una arrogant erecció. Aquest irremissible pas del temps que tot entumís, no? Sí. Allò era un element que podria ser que estiguera lligat al desig, però també tenia una certa ironia. Perquè el que faig jo és que el falo el convertisc en un tobogà i està sobre una bassa d'aigua i té el tobogà al voltant, no? Per tant, hi ha un toc irònic. I aquesta obra també ha tingut alguna modificació perquè darrerament jo li vaig incluir una ciutat de les meues, no sé l'any ara, i és una combinació on jo ja ubique l'element fàl·lic dins de l'element arquitectònic. Però té un tant més irònic que jo crec que... Estem nomenant molt el volcà. El volcà suposa, en el teu cas, una aposta. El volcà que t'inspira en els 70 significa, en el teu cas, una aposta per la tridimensionalització. És això, passar de la bidimensionalitat de la pintura, del llenç, de l'aquarela, a l'escultura. I el falo instant-nos que mostra als teus 27 anys una extrovertida i desenfadada sexualització. Sí, i diguem que el volcà és una metàfora de l'interior, és, com diríem, un abrupte i una manifestació d'algo que portes dins, no? I coincidís en que jo faig unes pintures on n'hi ha. Per una banda n'hi ha terratrèmols, per altra n'hi ha maremotos, per altra n'hi ha volcans, per altra banda n'hi ha com... És una col·lecció de pintures on jo manifesto un poquet tot allò que és una miqueta també aterrador.
I és que ara tindria que repassar més, ara me falla un poquet en la memòria, quin tema també és molt important allí. Està el maremoto, està el volcà, està el terratrèmol, bueno, ja n'hi ha prou, però n'hi ha més, n'hi ha dues coses més. I la ciutat que ens nomenaves, la ciutat també és un element molt permanent en la teua obra, tant, i que en 1974 ja vegem la teua primera ciutat, no? Que coincideixes amb l'art Povera, que es produeix a Itàlia, i el teu treball comença a definir-se bàsicament interessat en les instal·lacions i muntatges a manera de paisatge escultòric. O sigui, ja no tens prou en l'escultura de bulto redó, no? d'anar creixent-la, construint-la, sinó que dius, vull veure una ciutat. Ja no és el cos com un tema individual, és un cos metafòric també. Vull dir, la ciutat és un cos, però ja és, diguem, més complexe. I més, el que diríem, el que tu has dit abans, un paisatge escultòric que, bueno, que també té una raïl històrica. Vull dir, jo no tinc problema en dir que els Belens, per exemple, són paisatges escultòrics. Claro. Vull dir, i aleshores a mi de xicotet m'agradava sempre, jo feia sempre plantava el Belén. Però, clar, el que més m'agradava, per exemple, era fer un riu que hi haguera aigua autèntica, no? Que hi havia sí, catarates, no? Sí. I pantaners, no? Sí, sí. Tot això. Sí, el foc, el foc. Forma part de l'infantesa de molts d'altres, no? Les muntanyes amb neu, no? Sí, enfarinades, que era el suro enfarinat. La teua escultura comença des d'aquest moment a configurar-se i va sumant construccions, guerrers, fonts, tòtems, llunes, edificis, sexes, canalitzacions, multituds i fluxos. Sí. Discurs que mantens durant tota la teua dilatada trajectòria, ja, no? Però en realitat són variacions cada vegada que les exposes i vas construint-les i ampliant-les com ocorreix en la realitat en les ciutats també. Sí, però no és una ciutat crítica. Pot ser que a vegades n'hi ha un poquet de... Abans que res, són ciutats o creguem els espectadors que són ciutats? Jo crec que són composicions. I les ciutats també podrien ser bodegons, no? Però, anem a veure, el que no n'hi ha és que una cosa és lo formal i una altra cosa és lo... Si jo parlo de lo que és metafòricament, no? Per a mi la ciutat és el cos humà, perquè és un paral·lelisme entre el cos humà i ella, i aleshores n'hi ha fluïts o fluxos, n'hi ha, té un cor, un centre, té corrents, té verticalitat i té horitzontalitat. I vull dir, en aquesta mesura és com un cos excitat, no? O dormit, no? I a vegades alçat, no? I n'hi ha tant l'element totèmic com l'element vaginal, que podria ser la ciutat com element, com un útero, en aquest cas matern, un útero matern que serveix de, com diríem, d'amagatall o de... En esta edificació i reconstrucció de les ciutats de Miquel Navarro, que fas a partir del cos humà, el centre en qualsevol ciutat sol ser el campanar, l'església, i a partir d'ahir va ampliant-se.
En les ciutats de Miquel Navarro, quin és el centre? Home, pot haver això, perquè sempre n'hi ha una torre principal, no? Però, vull dir, n'hi ha diverses. Aleshores, no sé, com jo, tal volta, jo he viscut a Nova York, no? Allí es podria dir que el campanari de Nova York és l'Empire State. No? És evident, és... Però, vull dir que sempre, després d'això, vull dir, sí que n'hi ha un element més, n'hi ha una complexitat que ja en el Renaixement i en l'Edat Mitja ja apareix a Itàlia, per exemple, que són ciutats que no només n'hi ha una torre principal, sinó que n'hi ha moltes torres medievals, juntes, que diga, que són, per exemple, n'hi ha un poble que es diu San Gimignano, que és famós en Itàlia, de la Toscana, que està ple tot de torres. Les teues escultures monumentals les podem trobar en molts llocs. Segur que si dic la Pantera Rosa a l'entrada de València, en seguida sabem tots quina és i és de Miquel Navarro. És que has nomenat les ciutats medievals, en aquest moment, el 14-15, les ciutats medievals, el símbol, l'atracció, és precisament la catedral, però ara són altres tipus d'edificacions. On vaig a parar? El parotet. El parotet està en aquest símbol nou, el parotet de Miquel Navarro, és una escultura monumental, preciosa, instal·lar en un dels llocs símbol de la València de l'any del segle XXI. És del segle passat, però ja volia mirar cap al futur. La teua obra s'integra perfectament en qualsevol espai, inclús com al costat de la Ciutat de les Arts i les Ciències. Jo, quan tinc un encàrrec públic, el que faig és que estudiï un poquet que el que jo faci tinga s'interrelacioni amb el que més. No ho faig d'una manera aïllada. Ho faig com a un component que pugui significar, com a mínim, un indicatiu urbà, per exemple. Una referència. Una referència urbana. I quan faig una cosa al carrer, estudia tot això. De si què tinc al costat i com té que dialogar i com es té que veure, com es veurà d'ací, d'allà, i que sigui un element que la gent pugui identificar-se, perquè hi ha gent que, per exemple, la Pantera Rosa ja no es diu vaig a la plaça tal, no? El nom de la plaça ha desaparegut. Quedem a la Pantera Rosa i ja està. Sí, o entrem a València per la Pantera Rosa. Per què es diu aixina? Segurament és perquè l'han batejat popularment, però sí que tinc molta curiositat, aprofitant que t'estem entrevistant, l'adaptació que faig a cada autor és una cosa, però a Miquel Navarro què li sembla que eixa font, que segurament no es deia la Pantera Rosa, li s'hagi posat aquest títol? No, perquè... En aigua benigna, segurament. Sí, no, això és... Primer, és un obelisc que fa commemoració de la duda de portar l'aigua des del Xúquer que era potable a València. I crec que arriba aquesta aigua, crec que arriba i tot a segon, no ho sé, me digueren l'altre dia, però... Bueno, el cas és que la gent, si segons la mires, la gent té un esquema que sembla tal volta, perquè la meva obra també té alguna cosa de pop, no? Però això és inconscient meu, no és... Bueno, de tot n'hi ha, vull dir, quan jo trenque... Això és un obelisc clàssic, perquè fa aixina i acaba en punta, però què fas jo? Jo giro la punta i aboque l'aigua a la bassa
I què passa? Que en aquest moment estic convertit i li fiquen dos cuernets al final de la... d'aquest cabet. Que, i aquest cabet és com un insecte. I, però si és un insecte també és un animal. I la gent el mira així i diu, pues, doncs, és la pantera rosa. Bé, pues bé. I acabes acceptant que... Sí, claro, claro. Que de tota manera la teua obra són ciutats i són personatges, però també n'hi ha insectes. Clar, és que n'hi ha de tot ahí. És que això ve un poquet de la infantesa, me ve tot això. Jugar en insectes, jugar en el fang i... Miquel, amb motiu de l'exposició a l'Institut Cabanyes de Mèxic, el seu comissari, Liam Kelly, començava preguntant-te per el concepte del poder en relació amb la teua obra. Sí. Sí, és evident que hi ha un discurs que, encara que no vulguis, està, diguem, la societat... està el símbol de poder i després, quan hi ha un element totem, per exemple, hi ha un símbol de poder, no? Però també jo no mai deixo tampoc l'element totèmic no el deixo aïllat. Eh? I jo el que faig és que col·loque baix de tot això, baix d'aquest poder, com diríem una multitud o una urbanització o un desenvolupament de ciutat que fa que el discurs del poder no sigui absolut. Què vol dir? Que si hi ha un poder que va cap amunt i està en alt, també hi ha un poder que ve de baix que pot destruir el que pot fer-se en el poder. Ja sé com el poder que s'expressa com una disposició sistemàtica d'energies, d'agrupacions... És que pot ser massa, perquè jo tenia un amic en Chicago que era professor en l'Art Institute i Miquel Navarro el que fa és una pelila i després les cosetes de baix són els pèls de la pelila. Però això no és el que tu vols fer, no? Doncs no sé, però això ho ve així. En tot cas, el que observem en la majoria de les teues... Este li diem Bob, és lo seria mort. Este era catedràtic en l'Art Institute de Chicago. I Miquel Navarro lo que está haciendo es una polla i els pelos de la polla abajo. Bueno, pues esa es la seva interpretació. En tot cas, a la majoria de les teues construccions de les teues ciutats... Que me sembla que, és que ell també era un poquet humorístic, no? I xistós, no? Tu sols suprimir a l'individu en benefici del sistema, això és el que entenem. Perquè... Vegem un traçat molt clar, vegem el centre... Això me ve de l'element metafísic o surrealista. Ahir hi ha una influència una miqueta del Quirico o del Sironi, que són dos artistes italians que són de la metafísica. I això me dona, diguem, és un apunt a la intemporalitat de les coses. Jo, hi ha moments que crec que la intemporalitat i hi ha moments que no, vull dir, però són moments. Dos preguntes que semblen... Jo no sé el que crec. Bueno, tens temps encara de reflexionar en què creus. Qui controla el sistema a les teues ciutats? Dins d'eixa ciutat, dins d'eixa cosmogonia, dins d'eixa univers propi de, sí, de Navarro, primerament, qui controla eixa ciutat? Qui és el... N'hi ha un element, home, jo, ha un element principal? Sí, n'hi ha un, jo la meva primera ciutat, que va ser del 73-74, jo ahí soc un poquet una miqueta pamfletari, no? Vull dir, hi ha un gratacels
que té unes piràmides que són molt agressives i està grat a cel, pica capital. En aquest moment estic un poc demagògic, no? Però que ara no... Pues cada moment és un moment, no? I ara no... que tinc també molta curiositat de l'elaboració de les teues ciutats. Tu la projectes mentalment i vas construint-la o en tot el que has anat arreplegant, per exemple, el donen la sala a l'IBAM o la sala al museu que siga, i vas construint en aquest moment, i en aquest moment estàs creant la ciutat. Com ho fem? De tot, de tot n'hi ha. Vull dir, jo sóc fer la ciutat ja com més o menys té que ser, no? Però sí que és de veres que, depenent de l'espai on me trobe, puc donar-li el que es diria un ritme diferent. I aleshores té alguna cosa de partitura musical, no? Vull dir, és un poema, diguem, escultòric. Hi ha algú que controla el sistema en les ciutats? Sí, clar que sempre n'hi ha un poder que és X, no se sap mai concretament. Que està representat? A vegades jo el represento com un cilindre, però és que ahir és complex, perquè ahir el cilindre també... Jo tinc dues obres, que una es diu Soca 1 i Soca 2, que també fa referència, com sempre, a l'element fàl·lic. Però ahir l'element fàl·lic està mutilat. Vull dir, que no acaba. L'element totàmic no acaba, sinó que arriba un moment que es talla la torre i ve ahir un pla redó i diguem que té més ambigüetat, no vol dir que el poder siga el poder, tampoc vol dir que el poder també es destruís o s'autodestruís també. I el que havia dit jo, sí. Que estàs nomenant, si no és així, no m'ho dius, clar. Ve a representar el poder patriarcal al que estem acostumbrats en aquesta societat? És això un dels seus sentits? Clar, i també n'hi ha, si al mateix temps n'hi ha un element de desig, n'hi ha un element crític al masclisme, no? Claro. Però Soca 1 té una representació molt mecanicista. És com una erupció pompeiana, com el volcà, bueno, el volcà de les Palmes és estrombolià. És com un volcà pompeià congelat en el temps. Sí, també. Passem a una altra obra, també, de la ciutat. No m'agrada despullar tant, però... Bueno, pues, diguem coses, però jo dic que també l'espectador puga pensar per ell mateix i decidir. I dir també, si li agrada o no li agrada, és un problema d'ell. O si ho entén o no. En aquest cas estàs proposant-nos una obra conceptual a partir de la qual cada espectador podem reflexionar o mos convides a reflexionar i aportar i continuar la nostra pròpia construcció a partir de la teua proposta escultòrica. Passem a una altra obra, si el pareix, i mentrestant l'anem veient. En la teua obra Multitud es veu una acumulació de figures que s'unixen en grups. Han arribat a separar-se, encara que continuen veient-se molt ordenadetes. Sí, bueno, n'hi ha aquí, ahir veu, per exemple, una composició que podria ser, doncs, Genovés, per exemple, fa composicions de gent, no?, de multituds, no?,
però aquesta multitud no té res que veure. Vull dir, això és una multitud també, tornem, metafísica. I està més inspirada en un element, si tu observes bé les figures d'aquesta composició, són unes figures que estan el cos humà és ja molt surrealista. Ja és que cadascú dels individus és una escultura abstracta, eh? No té res que veure en un personatge, sí. o quasi que no. Són herois caiguts o corresponen a sèries secundàries d'un sol ús de sistema? Això serien com una barreja de tot, vull dir, d'individu, d'animal, de guerrer, no? Tindria aquesta metamorfosi, no? Totalment, si són figuratius, però no responen al realisme d'un personatge. Per tant, mira, així n'hi ha tres, però n'hi ha més maneres, més formes, serien com a robots i són com de figures un tant surrealistes, no? I mecàniques, no? Això seria com un robotet, este seria mig animal, mig persona, no? Entens? I este seria com un element també robòtic, no? A propòsit de la comunitat i la mort, l'aigua forma part d'algunes de les teues obres. Ho havien comentat anteriorment en La Pantera Rosa. El principi caòtic i generador de vida de les fonts és característic en l'obra de Miquel? Sí, i és que jo, com pertany, sabem tots que l'aigua és molt bàsica en aquesta comunitat, i l'estimem molt perquè som una ciutat, som una autonomia que més que camp tenim horta, no? La horta és com un jardí, no? I és a més un element pràcticament, jo diria artesanal, per no dir artístic, no? I per a mi l'aigua ha sigut el que jo entenc per vida, perquè sense aigua no hi ha vida. És també l'aigua corrent en una séquia, seria el discurs del temps, no? I una font seria, doncs, també la, com diríem, la riquea, no? El sustent, no? I jo entenc totes les maneres de l'aigua. Per una banda, entenc el manantial que brolla, no? El manantial brolla de terra, entenc la pluja i entenc que el discurs, diguem-ne, de l'aigua sempre l'entenc com de dalt a baix, més que de baix a dalt. El de baix a dalt és el manantial, l'únic que, i m'encanta de més, veure brollar, no? I com sempre he estat en contacte amb aquest tipus de natura, o de naturalea, m'ha condicionat molt. Per a Miquel Navarro hi ha fonts benignes i fonts malignes. Hi ha fonts benignes, recessos poètics i espirituals, o fonts malignes, abismals, infernals, sorolloses... Sí, no, n'hi ha de tot, no? Però, home, una font en si... Però quan tu projectes una font pública, quina font vols? Pues, hi ha vegades que l'element a vegades és abismal i com a tal té unes connexions en moltes coses. Per exemple, un sentiment de quan tu a vegades s'enamora, cau per un pou sense fons, no? També.
És per la raó, no? Per exemple, tornem a la Pantera Rosa, que possiblement siga la més icònica de Miquel Navarro, no? I és el que estàs dient-nos que cau, no? I a més fa soroll, perquè de nit... Es assista a l'àvia com a element, diguem, quotidià, i bàsic. Vull dir que ahir no n'hi ha... I després està també, que és un discurs on hi ha exacte, que es produeix, és com si estiguera també, en certa mesura, també n'hi ha un discurs de com l'exacte li va cap amunt, no? S'alimenta. No sé, en aquest moment n'hi ha moments que el conducte no sols cau, sinó que també és com si xuplara. Recordes, per exemple, en el cas de la Pantera Rosa, que és el que el va inspirar? Va ser un encàrrec, suposo, de la ciutat de València. Sí, jo és com si ja directament el obelís. Però després me vas donar compte de que també era un poquet un respirar d'àvia, que n'hi ha molt, a l'Horta de València n'hi ha molts. Les conduccions, quan porten aire, tenen un respirador per atraure l'aire i que puga continuar l'àvia. I és un poquet un respirador, dius? És també un carregador d'àvia per als trens de vapor, no? Que jo s'he conegut, aquests carregadors. Anem a retrocedir un poquet en el temps, vale? Anem a la teua infantesa, que anaves en tramvia de Mislata a València, que suposem que no era un trajecte massa llarg, però igual sí que per a eixa impaciència infantil... No, n'hi havia un moment que era, ja acabava Mislata, es començava un tros d'Horta i ja entraves a València, vull dir que ara està tot pegat. Ara ja... I això significa que aquell tramvia el porta de l'Horta i les Séquies a l'asfalt, de l'àmbit rural a l'àmbit urbà, del familiar a lo desconegut, i de casa als altres edificis. O sigui, és un vot, a lo millor en qüestió d'un quart, 20 minuts d'aquell moment, de la tranquil·litat al bullici i de la seguretat al caos. Com recordes que vivies això? Home, ho vivia com un element fantàstic, no? Com una màquina del temps, pot ser? També, vull dir, era passar del poble a la ciutat, era grandiós també, no? Allò de veure un escaparate, de veure els tramvies, les vies, de veure tràfic, no? Que no era molt, però ja n'hi havia el tràfic, no? De veure el cine, millor, el teatre, no? I ese Miquel Navarro xiquet que estem recordant és el que se'n va ben pront a l'Escola de Belles Arts, o abans ja havies tingut un contacte més regular? No, després jo no, i és abans que jo fes el batxiller, que el vaig fer, justament el feia a València. I jo tots els dies agafava el tramvia i anava a l'Institut Lluís Vives, que estava ahí, en el carrer Xàtiva. I què recordes de l'Escola de Belles Arts? Estava encara, clar, hasta el 74 no és la Politécnica i estava al carrer Museu, a lo que és el centre del Carmen Güell. Pues recorde tot, vull dir, recorde bàsicament el claustre, el renacentista, perquè el gòtic era en aquell moment Museu de Belles Arts, i que després se n'anà a Sant Pío aquí. I el recorde que els tenia molts amagatalls i havia estat... I descobríem part de l'antic convent. Érem un poquet dimoniets que anàvem per allà. I recorde la disciplina un poquet acadèmica i recorde, al mateix temps que la disciplina acadèmica, recorde ja professors
que ja te parlaven de les avantgardes, no? Com era, per exemple, el professor el Roig, no? Alfons Roig. Roig, que nos parlava ja de Kandinsky, de Picasso, que no era allò de que es quedava en l'element local, no? I nos parlava de totes les avantgardes, i després no solament estava el pare Roig, sinó n'hi havia un altre professor, que era el professor de dibuix del moviment, que també era un home molt cult, i li diuen Víctor Gimeno, vaquero. I dels teus companys recordes, o has... No, recordes, segur que recordes. Has mantès comunicació en algú d'ells? Sí, de tot a vuit, no? Però és que aquesta és una carrera que és molt individual, no és... Com es diu, corporativista no és, no. Gens. I... pot ser que Miquel Navarro, a més, siga més ermitanyo encara, més introvertit, més per la teua obra, per la teua carrera... Això jo puc quedar com un tio simpàtic, però a lo millor... Això és una, no és una façana. A mi m'agrada la gent i jo procuro ser simpàtic, no? Però el que es diu... Molt bohemio no eres. No. No sóc bohemio, sóc... I molt de deixar de moure per festes i inauguracions, tampoc. Tampoc. Clar. Però a nivell així, sóc també... sóc irracional i sóc racional, no? I la botxeria que tinc dins, no? Que és més del que sembla, jo crec que la porte més o menys bé. Vull dir que no tinc que anar al psiquiatre. Bueno, tornem a l'home. Però que això serà perquè manifesta un poquet les coses a través de l'obra, no? A partir d'una aquarela, teua datada l'any 1981, La ciutat i el pla, per als castellans La ciutat i el plano, entenem que el teu propòsit podia ser portar la bidimensionalitat a la tridimensionalitat, construir ciutat. Estem veient-la, mentre l'estem nomenant. Sí, jo crec que sé qual és. Sí, que és... N'hi ha un angle, exacte, una bola i un planell baix. Ahir creus tu que és... dius això... Que si vull... Se n'ha dit seria de la... De tota manera, mira, tu veus una pintura meva, antiga mia, aquella d'allà, dels ulls. Bueno, és igual. Ja es veu que l'element és tridimensional. Jo me dice... Jo no soc bidimensional, vull dir que... Jo crec que les coses, més quan jo les palpe. Jo tinc que palpar, m'entens? No dice que els altres les palpen, la vegada. Depèn, no? Però està, per exemple, es pot palpar, no? I és allò que arribes a l'horta i agarres un meló o collis una tomata... Crec que m'acabes de dir que no t'agrada que toquen les teues coses. Crec que m'acabes de dir això. No, sí que m'agradaria que les tocaren més. Però vull dir que al mateix temps que jo soc un tipus irracional, també soc racional, no? Vull dir, no poden anar la gent palpant les escultures. Clar que no. Durant anys, a les teues ciutats has portat a la pràctica els hàbits intel·lectuals apresos en el treball. Sí. Que jo no dono classes mai, però vaig tenir un taller a Madrid, al Cercle de Belles Arts, i tenia un segó. Pues el segó tenia que palpar, clar. I te dic que és una cosa, és una experiència, vull dir,
molt sensual. Cavalieri, dícame. Durant anys, a les teues ciutats vas portar a la pràctica els hàbits intel·lectuals apresos en el treball amb el fang. Sí. És a dir, fabricar i agrupar en grans seqüències allò repetit i allò diferent. Què recordes d'aquest moment de treballar en l'argila, en el fang? Pues recorde diverses coses. Per una banda, diguem-ne, el fet no solament autònom o individual de crear una peça, sinó, com tu has dit, el repetitiu. Bueno, hi ha altra cosa. Preparant la entrevista, ens va xocar també per aquells ulls curiosos de qualsevol xic havien influït també uns cromos de xocolates Nestlé en els que segurament tu per primera vegada veus reproduïts en pintura, en cromos, en il·lustracions, edificis com Brooklyn, Manhattan i tal. Clar, no? Empire State, les piràmides... Això té que veure en les teues ciutats, en els teus traçats, en les teues construccions... Sí. És el sentiment el que jo traslade, però no les formes. Bueno, llevant que sí que tinc algunes estructures que són piràmides. Sí? També tinc una peça que es posi en el Guggenheim de Nova York, que és una composició de piràmides. A mi jo m'invente un tramat, diguem, de base, no? Uh-huh. En baranetes de terracota. Saps que sí. N'hi ha gent que quan li parles de cromos pensen només en els cromos de futbolistes i els dius, no, però si n'hi ha ben d'artistes, i n'hi ha ben de ciutats, i n'hi ha ben de meravelles de l'univers. I de botànica, uh-huh. I d'insectes, i això sí que ho recorde. Bueno, pues, I recorde quan anàvem a l'escola i recollíem fulletes i les ficàvem en folios i després bueno, prensaven la fulleta en un llibre i després la cosien. Podria sí. Ser ixe l'àlbum que vas seleccionar o un àlbum. Madre que meva. Que... Sí. Pues anem a fer una cosita de gambeta per part nostra. Sí. L'hem buscat i l'hem trobat. Tenim amics llibreters de llibreries de gust de que ens acceptarés el regal. I jo molt agraït, eh? Per a que el tornes a tindre. I això és cromos que el van inspirar i que van repercutir en la teva obra i que, a més, estem disfrutant nosaltres tantíssim, no? Gràcies. De res. En les pàgines 10, 11, 12 estan aquests cromos que tu anomenes en algunes entrevistes i que apareixen magníficament reproduïdes les ciutats i alguns dels traçats que hi ha ahir, precisament, segurament el teu subconscient les ha tornat a reproduir, sí. en les teues ciutats, no? I tant. Uh-huh. Miquel Navarro va néixer a Mislata, però vius i treballes a Mislata i has fet de València, Mislata, concretament, la teua casa i el teu estudi, el centre des del qual has projectat la teva obra a tot el món. Sabem que has viscut a Nova York, ho has dit ara, però... Temporalment a Nova York, més temps a París, però tota Amèrica l'has anat fent. Rodo i volto a Mislata. Sí. Què té Mislata, a banda de ser el poble... Pues, a ma casa n'hi ha una bugamília, per exemple, que en guai, com la ben podat, encara no ha florit, però normalment això és una meravella quan està florint, no? I estava, vull dir, me llogava també ma mare, que ja era major, no? I me sabia mal emportar-me per ahir. I en què millor que sí, és que vivim en un lloc no és per res, jo no vaig a fer una... De les persones que vos idolatrem, que vos tenim en l'Olimpo dels artistes, no? Els artistes com tu, anava a dir.
Com és la vida de Miquel Navarro, la vida diària, la quotidiana, en Mislata? Segurament vas a dir-me que en Mislata eres un mes i que tu vas a comprar i que el mene... és que, clar, això, vist des de fora, siguent famós, siguent artista, dius, bueno, com és aquesta vida de dia a dia de Miquel Navarro? Jo, visc ara, és un lloc molt agradable perquè tot el veïnat ens coneguem, no? És la part més antiga del poble i tenim un mercat ahí, un mercat tots els dies. Tenim la barberia al costat, el quiosco del diari també el tenim allí. I després tenim un restaurant també molt propet, no? Uh-huh. Vull dir que ho tenim tot a mà, no? Uh-huh. Però puntualment, així a Mislata, encara les de la meva generació, diguem, me'n vaig a València. Uh-huh. Me'n vaig a València... O agafes el metro, o vas en taxi, o vas en autobús, vull dir que... perquè ja és una àrea metropolitana, no? I sense més... Pràcticament, però... és una àrea metropolitana, però tenim la sort, a Mislata, de que som un... l'Ajuntament és independent de València, no té res que veure. I aleshores està més aseà. No som un barri d'una gran ciutat, som... una ciutat. Una ciutat vora 50.000 habitants. I en algun moment t'has plantejat, sense Mislata, on t'haverà agradat viure? A Itàlia. I dins d'Itàlia? Sí. Nàpols. Nàpols? Sí. Més que Florencia o Milán? O Roma? Més. Bueno, jo he estat ara una setmana a Venècia. Perquè jo també puntualment he estat moltes vegades a Venècia. A Venècia. I Venècia el que té és un espectacle, però després de l'espectacle no té la vida diària. Uh-huh. Així tenim, és que així tenim de tot, tenim un mercat central de València que és... Nàpols, a més, és molt, molt valencià, eh? No? Nàpols, a més, és molt valencià, és, el trobes realment com a casa. Sí, sí. Uh-huh. L'estudi està lligat a la tradició mediterrània i Miquel Navarro és molt del seu estudi de començar i acabar també les teues obres. O sigui, tu intervens en tot el procés de cada una de les obres. Jo solament vull dir quan arriba el moment que si hi ha un element que és gran, com una escultura al carrer, tinc que anar a la indústria. I també vaig a la indústria si he de fer algunes peces que van fresades en metal o així. Però tinc que dir que jo porto feta la peça. Mm-hmm. La porto feta millor de refractari o la porto feta d'escaiola. I l'únic que fa és que això entra en un... en una fundició, no, de tot n'hi ha fundició. Això, per exemple, jo l'he modelat en terracota, i això és una fundició de plom. Uh-huh. Però n'hi ha vegades, com aquesta blanca que n'hi ha ahí, que això és alumini, i això ho tinc que anar a un taller de fresaures. Entonces, jo el que faig és que se fica això en un cerebro, que li van a la màquina per on té que tallar. Uh-huh. Almenys al principi la teva obra simpatitza amb els constructivistes russos i holandesos, Malevich, Rodchenko... Els surrealistes, els dadaistes, els futuristes... Però pot ser Branco si influïsca un poquet o t'agrada més? Una miqueta. N'hi ha un altre que m'influïssa més, que és un italià que es diu Boccioni. Uh-huh. Boccioni. I sé que és un futurista. Però... Consideres que la teva... conceptualista més pròxima a la idea, el judici, la significació o l'art conceptual associat a l'art? No, és tot. És objecte i concepte. Concepte
Ara es porta més el concepte, no? Però jo encara crec en l'objecte. I ja ens havies dit que deixar obert la interpretació de cada espectador. Per a finalitzar, què pots dir-nos de la Fundació Miquel Navarro, que ha de perpetuar la teva obra, precisament a Mislata i en contacte o en sintonia en institucions a les que ja tenen molta obra teva, com és l'IBAM. Em refereix que l'IBAM, com que té ja... Sí. Obra teua, obra important també. Molt important. Claro. Té una donació de 528 peces. Uh-huh. O sigui, vull dir, és una cosa més... Jo dic, això serà, expressament serà més viu. Vull dir, serà una fundació cultural on no solament s'aprofita per a que es vegi la meva obra, que serà de més canviant, perquè he donat molt, podrà haver, sinó que es podrà veure també obra de més artistes, es podrà fer un concert, encara que sigui un concert mínim, es podrà veure una pel·lícula, es podrà donar una conferència. I per quan podrem gaudir de la Fundació? Això jo crec que l'any que ve. En el 22? Ara s'està, com diríem, s'està aprovant el projecte de remodelació, d'adaptació, perquè l'espai ja està, però hi ha una adaptació per a que sigui visitada. Hi ha unes regles, que són portes d'emergència, alguns ascensors, banys, no? Tot això és el que n'hi ha que fer. On va estar ubicat? Així, a Mislata, així al costat de casa està. Uh-huh. Està així al costat. Molt bé. Pues... Sí, i si els sembla, per acabar l'entrevista, podem ensenyar-los també a l'espectador el teu estudi, el teu taller? L'espai, els dos, no? Este i aquell. Bé, clar, podeu veure el que vulgueu. It's hard to keep track of when I'm around, but I'm trying not to miss you. I'm sorry if I have before. It's hard to keep my eyes open, but for you that isn't a when you're around, I'm falling slowly, I'm falling. Right.
said it's hard to keep track of when I'm around, but I'm trying not to miss you. I'm sorry if I have before. It's hard to keep my eyes open, but for you that isn't a chore. For effort is effortless when you're around. I'm falling. I've been known to fall asleep.